El Formentera ja té el títol, la copa, que l'acredita campió de tercera divisió. Molt guapa. Joder, ja t'ho dic. És el que significa. És... la veig. Així han reaccionat el president Felip Portas i l'entrenador Luis El Cacho quan han tingut la copa en ses mans. L'any passat van firmar una temporada excel·lent i ara, ara sí, ja tenen el trofeu. Ara hauran de cercar una vitrina per marcar el títol més important de la seva història. És cert que l'ascens no va ser possible, però l'alegria de ser campió quedarà per sempre ja en el record de Sant Francesc.